Basomi. Escolta, Juli, tu tens clar una de les gravacions dibuixes? Sí, i tant, serà molt guai. No sé, no sé, jo penso que... Vinga, au, passa dins hores i anem a més, que encara no ens agafem. Sí, ves passant, que ja sóc clar, però ves que és, que se m'han deslligat els tornons de les sabates. Fins ara. Vinga, au, vinc, vaig picant. Mira que volem rentar-se amb unes bruixes des de bojos. El millor serà que em quedi aquí especial. Problemes i necessiten ajuda. Ajuda? Necessites ajuda, petitó? Ui, pobret, potser s'ha perdut. Veurem, senyores, el que passa és que el meu amic i jo estem buscant unes amigues. I... Què passa? Doncs que pensem que tenen unes bruixes. Bruixes? Ui, quina por, no? Bruixes per aquí? Ja no ens podem trobar segures, senyor. Per casualitat, són vostès simpàtiquíssimes, senyores bruixes. Heu sentit? Pregunta si nosaltres som unes bruixes. Ai, quina gràcia! Quines coses que se li acudeixen a aquest noiet! I sabeu si nosaltres som unes bruixes? No... Sí! Ai, gent, no, quina por! No facin res de res! Que si ho prego, seré bon niño, demana'm el que sigui, que jo ho faré, de veritat. Pere, calla, no t'he disculpat! No et deixis de enrere! Thank you.
Vejam tots amb els seus grans d'amistat i companyeris. Com sembla? Estàs desmaramet, oi? Que no estàs desmaramet, jo no entès res de res. Posa-vos mira de pediment, com sabeu que parla una cosa així? Mireu, jo em penedeixo d'haver mentit. I jo d'haver-me jugat a escola. I jo em comprometo a no posar la meva família. I jo no tornaré a ser una promesa destructiva. Ni jo tampoc. I finalment...